Hola, boniques i bonics. I ara us explicaré un conte que acabo d'inventar-me. És el conte de dos globus, Pim i Pam. Eren dos globus i eren dos germanets. I quan van néixer eren petitets, però eren gorditos i eren molt bonics. Però resulta que el Pim sempre estava enfadat i el Pam era molt alegre i sempre volia jugar i sempre estava content. I clar, a vegades es barallaven. I el Pam sempre li deia al Pim: Pim, tens que estar content, perquè si tu estàs content, tothom que estigui al teu costat estarà content. I el Pim deia: no és veritat, jo estic enfadat, perquè mira, aquell globo d'allí m'està fent burla, i aquell altre vol ser més alt que jo, i aquell altre resulta que vol saber més que jo, i jo no vull, jo vull ser millor que tots, i com vull ser millor que tots, doncs m'enfado, perquè així d'aquesta manera ningú s'arrimarà a mi. I el Pam deia: no, Pim, això no. Tu pensa que nosaltres hem de créixer. I no saps com es creix? Donant amor. Molt d'amor. Si jo agafo i vaig ajudar algun globus que potser ha tropeçat, doncs jo em faig una miqueta més gran. I si vaig a buscar aquell globo que s'ha perdut, em faig una miqueta més gran. I el Pim diu: sí, i quin sentit té això? Jo per què vull ser més gran, si jo ja estic bé així? No, Pim, tu has de ser més gran perquè els globus arriba un moment que es fan grans, i arriba un moment que se'n van cap al cel tots juntets i aleshores poden arribar a l'univers. Sí, això no m'ho crec. No veus que jo sóc més gran que tu, Pim? Bueno, una miqueta, però no gaire. Bueno, mira, farem una cosa, farem una prova. Vale, Pim? Mira, veus aquell globus que se li ha encallat al nus i no pot avançar perquè la corda se li ha quedat una miqueta aturada amb aquell ferro? Doncs anem. Bueno, millor jo t'acompanyo i tu vas allí i l'ajudes. Vale, diu en Pim. I aleshores se'n van els dos, poquet a poquet, i el Pim amb una mica de cara d'enfadat li diu: què et passa, globus? I està plorant. És que mira, m'hi ha enganxat i no puc bellugar. Vale, no et preocupis, que jo t'ajudaré. Agafa el Pim, tires pel nus i el globus, tot content, li dona les gràcies. Moltes gràcies, Pim. M'has ajudat. Ara jo també podré ajudar els altres i em faré més gran, perquè clar, no saps què passa? Que jo tinc moltes ganes de pujar al cel i l'única manera que tenim de pujar al cel i ser feliços és ajudant els altres. I si no, ens quedarem aquí i cada vegada serem més petits, fins que ens quedarem sense aire i ja no podrem fer res. I de sobte diu en Pim: mira, Pam, em sembla que sóc una mica més gran. I el Pam li diu: veus, Pim, veus com cada vegada et aniràs fent una mica més gran? Jo ja ho sabia i per això sempre ajudo els altres i sóc molt bo i cada vegada em faig una miqueta més gran. Però no saps què passa, Pim? Que jo sol no em vull fer gran. Vull estar sempre amb tu i vull que els dos, quan creixem i arribem a ser els dos igual de grans, puguem pujar a dalt al cel
i podem veure tot l'univers i així serem molt feliços. Bueno, aquest és el meu primer conte. M'ha costat molt, però espero que us agradi molt i aviam si la setmana que ve us puc fer un altre conte. Us estimo molt, sou el millor.